El Consell Comarcal de la Garrotxa ha acollit aquest cap de setmana l'acte de benvinguda als participants del projecte Rossinyol. 10 joves universitaris de la comarca i 10 estudiants de primària i ESO prenen part de la nova edició d'aquest programa, que aquest any arriba a la 9a edició. Sí, molt positiva. A més, si tenim en compte que vam començar amb 4 mentors fa 10 anys, justament aquí a la ciutat d'Olot, i hem anat creixent de manera progressiva, sostinguda i sostenible. En el cas dels mentors, el que busquem és que siguin un perfil de nois i noies que avesats o que els hi agradi el voluntariat, l'altruisme, la col·laboració, nois i noies responsables, que els agradi compartir part del seu temps amb altra gent i que siguin el més diversos possibles. I en el cas dels mentorats, que siguin nois i noies d'entre 8 i 14, 15 anys, que siguin d'origen estranger, que faci relativament poc que han arribat a la ciutat i que, per tant, desconeguin l'entorn, desconeguin una miqueta la llengua, desconeguin els llocs on puguin anar i que, gràcies a l'acció dels mentors i mentores, puguin establir tota una xarxa de relacions per afavorir la seva integració a la ciutat. Aquest any a la Garrotxa el projecte Rossinyol consta de 10 parelles formades per alumnes de diferents facultats de la Universitat de Girona i estudiants d'ESO dels centres educatius d'Olot. Des d'aquest mes de novembre i fins a finals de maig, els joves es trobaran durant 3 hores de la setmana. En aquest temps, els universitaris hauran d'acompanyar l'alumne de primària o d'ESO d'origen immigrant amb l'objectiu d'esdevenir un referent del nen o nena i fer amb ell o ella activitats de lleure que l'estimulin i mostrar-li àmbits als quals difícilment accediria. Això m'ho van explicar a primer d'ESO l'any passat, que hi havia un projecte que es feia per als nens immigrants i bueno, ens van explicar com es feia i ens van dir que potser l'any que ve hi participaríem i aquest any hi participem. Bueno, jo em vaig apuntar al projecte Rossinyol perquè pensava que podria aprendre molt d'ells, la manera de fer, la seva cultura i així, i també perquè segur que jo aprendré més d'ella que ella de mi. Bueno, yo también quería participar en el proyecto porque me interesa también intercambiar culturas, conocer tanto la de ella como transmitirle un poco de lo que he conocido de la cultura catalana. Olot va ser el primer municipi on va començar el projecte Rossinyol. El curs 2005-2006, la Universitat de Girona va posar en marxa a la capital de la Garrotxa una prova pilot d'aquest programa. Que els joves en aquests moments tinguin el seu espai lliure, poder dedicar unes hores a fer aquest projecte amb uns valors que suposa els valors de la voluntat, del compromís, de la responsabilitat, per nosaltres això és un èxit. I també hem de parlar del civisme, és a dir, tot això els fa créixer com a persones i penso que nosaltres com a ciutat i com a comarca necessitem joves preparats per viure el que ens toca viure. El projecte Rossinyol 2013-2014 compta amb 108 parelles de mentors i mentorats a 10 poblacions a les comarques gironines, entre elles Olot.